¿Qué tal están saludos? Muy buenas tardes y bienvenidos a nuestro cara a cara. Hoy, miércoles, vamos a apartarnos de la política, aunque sea por una vez a la, a la semana. Hoy vamos a hablar de fallas. Hoy es 19 de febrero, dentro de un mes será San José y por lo tanto toca hablar ya y hacer un poquito de ambientillo de la fiesta fallera en nuestra ciudad. Hoy vamos a hablar de cómo abordan las comisiones falleras este 2014. Como no pueden estar, evidentemente, las 23 comisiones aquí, hoy tenemos una representación de las fallas de Gandía. Eh, tengo a mi derecha a Joan Martís, el presidente de la falla de la Plaza Prado. Joan, gracias por estar así en el Caracara. -cara. A vosotros. Y también a otro presidente de otra comisión fallera, ilustre en la ciudad, como es Luis Vidal, presidente de la falla de Martís de, de Gandía. Luis, gracias. Gracias Era a vosotros por convidar. Ver a ver Fedcas, a esta querida, que tan fiel desde el Caracara. -cara. Bé, sou dos presidents molt joves. Abans que comencem un poquet a, a, a que parleu com encareu este 2014, eh, què vos va inspirar a, a optar al càrrec, Joan? Doncs pues en el meu cas, eh, ganes de voler fer, de seguir una línia que, que en el cas de la meva comissió, que és la de la plaça del Prado, és, és una línia molt marcada i molt, i molt m -m -m clàssica de tota la vida, però al mm -hmm. mateix temps, ganes també de voler pegar-li un... Un cambio de rosca vienes de, de las líneas y de, la, y de la forma de trabajar de la falla. i perquè, entre altres coses, pues, en la meva comissió fa uns anys es va fer un relleu generacional, la, la, gent més jove la va agarrar al front i, de certa forma, anem un poc passant molt el testic d'uns altres. Els majors que diuen, que ho feu bé, es, es, pues, es, es penta més... Els majors estan per a lo que faig a falta i ens apoyen en el que faig a falta, sí que és de veres que quan patinem en algo, un calboter de vez en cuando també ens bé per, per rectificar quan, quan ens equivoquem. I tu, Lluís, què te va animar a ser president? Pues en el meu cas, el relleu gener, generacional que diu Joan s'ha produït va produir fa dos anys, que és quan mm. jo vaig entrar com a president, eh, continuant la línia que portàvem des de l'executiva... Eh, Xavier Estruc, no? Correcte. Eh? O sigui, sea, veníem de Pilar Gavilà, Honorio, Xavi, que l'executiva més o menys era la mateixa i després pues, vaig a, vaig a Garrario. Però, i el mateix, eh, que te diuen els, els majors? Pues es que nosaltres tenim una, una executiva que està, és es mixta, o o sea, correcte. Barrecha. O sigui, sea, sempre tenim, mantenim com algun vicepresident, així una persona més major i en algun càrrec més puntual també, una persona amb, amb molta experiència, doncs les executives pues, sempre està el, el, el rifirraf entre la part més eh, innovadora i la part més, més clàssica. Doncs bé, eh, ja presentats i hem conegut un poc per què van entrar, no en política, sinó en el tema de les falles, eh, tant Joan com Lluís, eh, sí que ens agradaria que ens comentareu, com sempre tu, Joan, Eh, en línies generals, com encara la, la teva comissió este 2014? Doncs eh, nosaltres hem preparat un exercici, eh, te di, canviant l'equip o com han canviat, eh, dins, de, dins de la mateixa línia, ser gent jove, al canviar l'equip, avui és un nom sigut molt eh, precabuts, de certa manera. És dir, hem fet un, un pressupost, un, hem preparat un exercici, un, diguem, eh, de forma molt... Eh, molt tirat cap arrere, és a dir, per si acas. cas el perfil de casa sempre ha estat molt austera, austera i, i molt inclús exageradament austera. És dir, hem tirat molt cap arrere per, per si així no després i deixen les coses eh, que hi siguin millor de lo que... O sea, vull no xafar-nos els dits, per dir-ho d'alguna manera, no? Uh -huh. Sí que de és de veres que no hem deixat d'apostar per aquests dos monuments, eh, continuem apostant, eh, que és, la, és diguem, l'estandard de la comissió, són aquests dos monuments, i, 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 no, en això no hem, no hem retallat, però sí que hem, hem intentat cuidar en altres partides de certa manera per a estar un poc eh, a la guai i a la vore com hi l'exercici el, i veient com hi guany afrontarem el, el, 2015. I aquesta austeritat vos ha vingut també per consell dels eh, més veterans? Sí, per supost. Eh, quan entra un equip no, relativament nou eh, que no ha portat eh, tot el pes eh, ells soles, pues, ha ha sigut un exercici de responsabilitat el l'irnema ells ens ho van dir, nosaltres també ho vam creure així, i de moment tot va rodant. Nosaltres a la Faïlla màrtir si pues Nosaltres pues l'hem plantejat exactament en les mateixes línies que estos estos d'arrers anys, o sea, no han canviat pràcticament res, eh continuem apostant per totes les activitats que organitza la Junta Local Fallera, estem en totes i en quant a pressupost, pues no hem ells sí que han pegat un... bueno, els monuments no, però en sí que han pegat un, un, pas enrere. Nosaltres hem continuat, com ja et dic, com el que he dit abans, continuar la mateixa línia d'estos anys, entonces no ha hagut un canvi molt, molt, molt... Però has vist alguna diferència respecte a altres temporades per... Eh... O sea, evidentment, per a poder mantenir mm. eh, la, les mateixes línies de 3 anys costa més. O sea, abans, eh, igual per a fer publicitats per a llibrets, sponsors, falles eh, fallers d'honor, era més fàcil ara per a intentar eh, equiparar o igualar aquests, aquests ingressos has de manejar-te molt més. O sigui, has d'enginyar-te de les fent altres activitats en les quals pugues treure també algo de, de diners i en aquestes, o sigui, a més de tocar tres portes, pots tocar-ne 30 perquè se te'n queden però les, les mateixes persones com sol passar en moltes comissions, que sempre treballen quatre pa, pa, pa 40 o, o ahí teniu força? En la meua comissió jo tinc molta sort i la veritat que treballa molta gent. Som una comissió molt nombrosa i, a banda, també molta gent està involucrada en, en tots els aspectes de, de la falla. Què coses especials ha tingut que fer que mai ho havíeu fet, per exemple? un poquet més de màrqueting, uh, a l'hora de vendre els actes, manejar-nos més, tocar més portes per a, la, per a l'hora de vendre entrades per a, per a qualsevol cosa, i sobretot això, el dels fallers d'honor i publicitats per al llibret, això sí que hem tingut que anar, pues, si abans per exemple, a 100 cases comercials, doncs, pues, avui hem tingut que anar a 200 per a quedar-te en 100. I Joan? Jo, eh, més o menys també les línies de lo que està dient Lluís, eh, afortunadament eh, tinc gent que s'ha carregat de les seves coses, sí que és de veres que en el meu cas personal com a president he tingut que, a lo millor, mm, mirar coses que abans com a membre d'executiva no me donava compte o, o, no volia donar-me compte o passava més per alt. I, i és el que diu Lluís, tens que fer el doble per aconseguir el mateix que aconseguies abans. abans les coses així en rodades, inclús guanyaves diners en, en moltíssimes coses, i ara estàs lluitant per eh, tancar, o sea, per, per cobrir el pressupost. Per mantindre't. Per mantindre't. No, no busques fer un coixí, que I si dictes, el fas cos, pues fos millor, no? Però... Què activitats o què coses especials heu tingut que fer? O inventar-vos, entre cometes, en la comissió? Nosaltres, des de fa un, dos anys cap a sí, fem un cara a cara de xarangues, mm. que ha sigut un acte nou que hem introduït ja... Vale, eh, molt d'èxit. Sí, la veritat, eh, no ens poden queixar, funciona molt bé. I, i això és un acte que, que hem fet nou apostes i hem dissenyat nou apostes per a, per a poder traure pues, un poc més. Eh, després pues, eh, hem fet el camp, primer campionat de pàdel en guany també eh, el van fer a principi de gener, que també és un acte nou, diferent, també per a obrir també la falla a la gent, que no sols al Montfaller, sinó també a la societat de Gandia. I en què pressupost partiu en guany? No m'agradaria parlar de números concretament, Modesto, perquè no, no sóc persona que parla de no m'agrada parlar dels números. Sí que és de veres que en quant als monuments partim en un pressupost molt alt o probablement el més alt de la ciutat. Eh, en línies generals, el pressupost de la falla, pues, igual no és el més alt, però, però tenim un pressupost molt alt, molt alt. O sigui, jo considero un pressupost Massa alt, a lo millor, inclús. <ríe> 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 Luis, i vosaltres? Pues nosaltres és que el pressupost global no el diguem mai. Es, eh, no mos xafem els dits. Top secret. Sí? Top correcte. Secret. El global no. Els monuments sí, en su dia és dia. A banda, des de que la Junta Local ara està estipulat per, per pressupostos, lo de les seccions, bueno, pues entonces sí que es, es fa públic, però lo que és el, el pressupost global no el diguem. I... Bueno, pues contar un poco l'aspiració, la, la per lo menos. L'aspiració. La, a, a, què aspireu, no? A, a més, aspirem. el que he dit abans, nosaltres, nosaltres participem en tot i es, es continuem, o sea, esperem tindre pues, les mateixes recompenses que els últims anys, estar en el llibret, estar en emissió, mm. estar en, en, les cavalcades, en les comparses i en els monuments, eh, pues, tenim una gran il·lusió en els dos monuments, tant en el major com en l'infantil. Justament el diumenge, abans del de, tema de la cavalcada, si voleu ara també parlem, eh, parlava en un president d'una falla eh, que dia N'hi ha comissions que van a tot. Nosaltres anem a qüestions molt puntuals i tal. Tu dius que vas a tot. En Martins aneu a tot. Nosaltres participem en tot. En, de, en tots els campionats de jocs que organitza la Junta, ah, eh? en el festival, en les dues cavalcades, les dues com... o sigui, bueno, cavalcades és obligatori, però eh, també ens inscrivim en comparsa i en, en carrossa, eh, fem el Ligorio Ferrer també emissió, informatiu, curtmetratge... O sigui, participem en totes les activitats que organitza la Junta, en el Premi de Poesia, o sigui, en tots, en tots participem. No, això està clar, però vull dir, en més o menys en... intensitat. Sabeu perfectament en alguns que no aneu a guanyar, no? Per o no. En intenta guanyar. Està clar que li en alguns, no esperes el primer premi, sí. però sempre intentes fer-ho per a poder estar dins de... Si n'hi ha tres premis, doncs pues en un dels tres, o si n'hi ha cinc, en un dels cinc, i evidentment, en certes coses, anem a per el primer, evident. Joan, tu m'entens, no? Lo que dir, no? Sí, sí. Nosaltres, en el nostre cas, nosaltres competim, sí que és de veres, competim absolutament pràcticament per tot el que ens presentem, i ho fem, eh, em, ens presentem a tot, també som dos de les falles que pràcticament ens presentem a tot, i en tot tenim opcions, i, i crec que ahí està la diferència, perquè eh, la falla Màrtirs, en aquest cas, o la falla del Prado, eh, quan arriba el dia 16 de març a les 10 de la nit, té 10, 12, 13, 15 banderins a la plaça, que, que és per això, perquè competim per tot, ja no és que participem, mm -hmm. participem en tot i intentem competir per tot i això és un caracteritzat a la mò comissió s'ha caracteritzat de sempre i en el cas de Mártirs també, va ja fa molts anys que va a per tot i i ho aconseguís també. I ha notat eh, per exemple en el nombre de de fallar-se la comissió en eh, el tema econòmic, es nota que antes es vivia Mioregara o, eh... o o es suplixen altra en, en, en altres eh, coses. Sí, no, sí no, sí que és de veres que realment la gent que a lo millor un any es dona de baixa, uns perquè es de baixa, altres perquè es de alta, ve a ser més o menys mantindre el mateix nombre de, de fallers. En el cas de la Comissió del Prado, que són uns 150 fallers sensats, que no... Que després, Lluís, que ho diga, la diferència, per exemple, del Prado i Marques és abismal, és pràcticament el doble o més, inclús, doncs, pues, pues en això no, però sí que de veure és de veres que a l'hora doncs, pues, d'organitzar una proclamació, que nosaltres encara la mantenim, a l'hora de fixar un preu de presentació o a l'hora de fer alguna activitat en la que has de fer un desembols econòmic, eh, doncs pues, la gent no, no, està tan, no, no ho té tan lleuger, o a l'hora de pagar una disfressa de, de, cavalcada. Jo recorde que fa anys una disfressa de cavalcada eren 40-50 euros i ara, si passes de 30, vas mal. Exactament, el mateix. Nosaltres, en quant a el eh, que és el cens faller, sí que hem tingut inclús un poquet d'increment, o sigui, és una falla que avui dia està de moda en la ciutat, o sigui, les falles són cicles i en aquest moment ens ha tocat viure el cicle bo a màrtirs i, i, estem tingut alguna cosa d'increment. Sí que és de bé es claror de la loteria, a la hora de dels, dels actes de la presentació, de la mojitos que fem dates en estiu, mm -hmm. de la festivitat de Halloween, eh costa molt més el que la gent vinga o inclús en el mateix acte, pues al igual que abans es ven es gastaven 10 euros però ara s'estan gasten 5, o sea, tens menys ingrés en quant a eh la participació dins de l'acte. Andrés vivia millor? Es vivia millor abans? Sí. Home, quan la gent té la butxaca plena es un millor. Sí, no, més seguretat, no. Correcte. Lluís, eh, eh, monument o festa? Més monument, més festa. Es poden fer les dues coses. Es poden fer les dues coses. Deuen fer-se les dues coses. Com? Com? <laughs> pues apostant per un bon monument i no deixant de costar la festa perquè està clar que és, és, el cas nostre. Nosaltres hem passat de ser una falla de segon i de les pobletes de segon a que quan en l'era de Pilar Gavilà vam donar el, el vot a primera i ahí vam, vam començar el nostre auge i a partir d'ahir crec que hem, hem posat per els monuments, cosa que abans eh, no eren monuments tan... Tan monument, tan... te, ho, ho pregunté perquè sou una falla, crec que paradigmàtica, en el que estava preguntant. Eh, Eixa carpa que munteu tots els anys, això és... I eh... es, continuem, continuarem. Nosaltres, eh, Joan? Nosaltres és que no tenim la sort de tindre una comissió tan nombrosa que avui és no, això ja te fa tindre la, la carpa més plena. Nosaltres tenim, la, nostra gent sempre està, no, està, amb nosaltres i, i la veritat és que apostem moltíssim per la festa i per, la, i per el monument, per supost. I nosaltres no concebim la festa sense el monument perquè festa es pot fer en qualsevol lloc i precisament són falles perquè tenim aquest monument plantat. Entonces, per a nosaltres va, és una cosa que va totalment lligar i evidentment no n'hi ha que descuidar ni per descomptat el monument i molt menys la, eh, la, el que la gent estigui a gust. Bueno, han tingut la crida, han tingut el pregol, ball el de gala, eh, la, la cabalgada es va suspendre per desgràcia, per qüestions meteorològiques el, el passat eh, diumenge, es farà el pròxim diumenge, però com es viu ara mateix? A quin ambient hi ha les comissions? que, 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 que rumia. Moltíssima atenció. I més, per exemple, ara a l'ajornar-se una setmana a la cavalcada major, vull dir que no li resta una setmana a la, a la infantil, encara que, evidentment, la majoria deu estar acabada. Entonces, ara notes que... Tens, que però, clar, els locals estan ocupats en, en tot el de la major, entonces n'hi ha molta atenció, ja es comencen a arribar els llibreistes que anaran a cobrar les publicitats. O sigui, ara és... En aquest últim mes que queda és el moment de, de tensió, bueno, i, evidentment, el que tots els dies al casal i n'hi ha gent, eh, tant per a bo com per a robin. o sea, ruïna en el sentit que sempre hi ha algú que està més nervioset i bo perquè entres i és un plaer entrar a un casal i vore que n'hi ha gent fent faena i passant-s'ho bé, clar. La fet ranxo de combat ja la comissió, no? <laughs> està clar que l'ambient en, en les comissions i en els casals està ja, com dia Lluís, en, en pleno auge. I, però jo sí que és de veres que en la nostra comissió hem passat ja, digueren, la, la gran part de tensió, és a dir, eh, hem, ens ha costat molt en gestir ho hem passat sí que és de veres que el mes de gener i fins al dissabte l'atenció estava molt, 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 perquè estàvem molt clavats en moltes coses, i ara, a partir d'ara, jo per lo menys he notat Eh, i crec que la moa executiva també, hem notat com ja començar a disfrutar Tenim del controlat. que queda. Sí, Tenim controlat, no? jo crec que sí, jo crec que sí, comencem a disfrutar i Bé. bé, parlem de la suspensió de la cabalgada del diumenge. Sembla que va hi haure una petita o gran, no sé exactament quina serà la magnitud polèmica, per la primer decisió d'Igir després per la decisió de, de què suspenguerà. Eh, jo no li ve que ninguna diferència conforme s'ha actuat en altres ocasions, o sigui, més, es va convocar una reunió, per a mi sí que l'únic que es podia dir que era un poquet massa pronte, va ser a les 11.30 del matí, i en la qual ja anàvem a decidir si es continuàvem o no. En aquest moment sí, les previsions apuntaven a lo que després va passar, que va ploure, però en aquest moment no estava ni núvol, ni... Clar. Entonces, clar, què passa? Que la gent intenta traure-ho al carrer i sempre intentes aguardar-ho a última hora, que en altres ocasions, inclús a la una i mitja del migdia, s'ha decidit continuar-ho. Anem a esperar-ho, anem a veure si podem tirar avant. Perquè tu saps que les previsions el marquen en aigua i després te ho pel matí i, i després vas esperar, o no plogues l'alçat demà. Això és. Right. Jo no li vaig veure ningú, evidentment, pues la gent que ja està, eh, que va, perquè de moment va suspendre a les 5 en punt, quan, quan anava a donar inici, però la gent que ja està en el lloc de concentració, és que ja saben a punt d'eixir, sempre viuen un moment, ai, a haver ho decidit este matí i tal, sempre hi ha un poc de, de crispació, però jo ho vaig veure encertar tant la decisió de pel matí a com en el moment que van començar a caure gotes, dir, fuera perquè ve, ve més avui. Joan. Era una situació molt complicada, una decisió molt complicada de prendre perquè ja no per el fet d'eixir o no eixir, jo per un costat estava en la gent que apoyava el, el, el tirar la van pel matí, però per un altre costat també estava la gent que dia que no, perquè eh, els entenc perfectament, jo l'altra vegada que es va suspendre en marxa, em va pillar a mi en i vaig tindre que refer-la en una setmana, i això, aquesta setmana, no li ha donat a passar a ningú, i en guany tenia por de que tornava a passar, a mi em feia por treure la feina al carrer, que es, es i, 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 que no, no pogués refer. I per una altra banda sí que és cert que, que crec que en algo que no vam parar ningú a pensar que encara que, pre... encara que en aquest moment no ploguera, que després jo sí que ho vaig pensar, però ja no podia dir-ho, evidentment, eh, realment haver hagut gent veig en la cavalcada si haver emixit sense ploure però en el núvol i el frequefea? feia? Jo crec que no, entonces tampoc era una lixent més per haver-la suspès de, de bon matí i no haver tret estats al carrer, que crec que en aquell moment en aquesta reunió ningú va fer menció. Ja l'última qüestió, no és al marge de les falles, però és un, una, una qüestió fallera. El Museu Faller està donant-se-li el l'activitat la, que en principi hauria de tenir aquesta infraestructura dedicada als fallers de Gandia, Lluís? Com a activitat, evidentment, se li està donant. Està el, el CIFOS, la, bueno, el, el, la sala d'interpretació de la festa, el saló d'actes ara està manejant-se molt en el que és l'espai escènic i la part de fora que estan fent eh, exposicions. Eh, el que passa que allò és un, un edifici molt gran. <laughs> és un edifici molt gran i hi val molts diners i, i no... O sea, conforme van passant els anys i si damunt, si tots els que deguem pagar no paguem, pues al igual costa més pagar que és el que jo crec que està un poquet, t'apretant un poquet més. És un, és un, per una banda és un exemple per a tota la comunitat i és una cosa per a traure pit, però per un altre costat jo penso que, i ho ha dit sempre és una cosa que jo pense que no es va calibrar bé en el moment que es va fer el, el que podria passar el dia de demà. Eh, avui en dia, per molt que vulguem ficar l'espai escènic i tot el que, que estàvem intentant posar, si no fos per les falles que fem ja 50.000 actes allí, allí no aniria ningú. No sé quina forma seria l'adequada per a treure davant, però des de després, eh, sangrar mes a les falles perquè tots tenim la nostra pròpia hipoteca del nostre propi local, tots tenim sí. les nostres coses i solen faltar falta el, el monstruo. Jo sols añadir a això sí. que Joan sap que jo soc partidari d'externalitzar de la, la gestió sí, del, estem. de la part de baix de, estem, del, de lo que estem, local. Estem d'acord en això. Bueno, no tinc més temps, el, vos pues agraeix eh, que estigueu en este cara a cara i temps tindrem de parlar de fallets i de saludar-vos i de donar-vos l'enhorabona segur els premis que guanyareu vosaltres i moltes comissions també de la ciutat. Lluís, Vidal, moltes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. Joan Martí, moltes gràcies. A vosaltres. Que tingueu bones falles i no mos beguem. I a tots vostès, les esperamos, ja serà el pròxim martes aquí en el Caracara. a Cara. Moltes bones tardes.